Bon dia, benvinguts al nostre vot pregat. Per poder fer el vot pregat, has d'haver sol·licitat el teu vot amb anterioritat i t'arriba un sobre amb diferents papers, les instruccions de com es fa el vot pregat, el certificat d'inscripció en el teu consulat, dos còpies. Necessites una fotocòpia del teu DNI o passaport o certificat de nacionalitat espanyola. La papereta que vols posar, amb la que vols votar. Llavors tens tres sobres. Un petit, un mitjà, destinat el president, presidenta de la Junta Provincial, i un gran, si és que vols votar per correu i no vols anar directament al consulat. Primer escollim el sobre petit, on posa diputats, i posem la papereta que ens interessa. La fem quadrada. I tanquem el sobre. No el tancaré, però s'ha de tancar el sobre. Després, el sobre petit. I una còpia, només una còpia, del certificat d'inscripció en el cens electoral i la fotocòpia del teu DNI o passaport o certificat de nacionalitat espanyola. Tots tres junts, de fet una mica doblegats, que si no, no hi caben. Aquests tres anirien dins del sobre mitjà. Serà destinat al president de la Junta Provincial. Una vegada teniu això, teniu dues opcions. O tancar el sobre i anar amb l'altra còpia del certificat d'inscripció del cens electoral al consulat, entregueu el certificat i ja podeu votar. Heu d'escriure el remitent, nom, adreça i direcció. O, si voteu per correu, heu de posar el certificat d'inscripció i el sobre de la Junta Provincial a dins del sobre de correus. No cal franquejar-lo, ja està pagat, i això s'enviaria, en aquest cas, al consulat de Zuric. I ja està. Moltes gràcies i ens veiem a les properes eleccions. Subscriu-te al nostre canal o visita la nostra pàgina web. Mira més vídeos.